davant d'un nou programa de teràpia filosòfica, però és un temps que li dediquem a la teràpia filosòfica. I, com tots els programes, em trobe amb Juan Carlos Castelló, que és filòsof i professor en l'institut i professor en la UNED, i, té moltes més coses entre mans, no? Bona vesprada, Juan Carlos. Bona vesprada, Enric. Tenim un programa més que me vas a contar les teues reflexions, no?, al voltant de la vida, de situacions que mos passen i que la majoria crec que no mos percatem, no? No mos percatem com reconduir-les, no? I, tinc que dir-te, per si te servís, de que la gent està contenta i satisfeta de lo que mos dius, de les reflexions que mos fas. I això a mi almenys m'alegra, no? M'alegra perquè mos fas veure d'alguna manera el que he dit abans, no? Que en moltes situacions de la vida no mos percatem de com enfocar-les el millor possible per a nosaltres, no? Exactament. I la filosofia ens dona moltes pistes sobre com enfocar, com reconduir, com veure l'altre costat de lo que puga significar un fet de la nostra vida i d'ahir treure tota la riquesa possible a la realitat, que sempre és més rica del que pensem i dona més oportunitats dels que creem, clar. I la veritat és que l'estar xerrant amb tu, encara me fa reflexionar a mi també, no? Igual que a la gent, supong. I tot el que mos contes, la reflexió que faig jo moltes vegades és que són coses que tenim ahir i que no sabem si tenim que tirar pa a la dreta o pa a l'esquerra. No mos fa falta ni una pastilla ni res. És qüestió de saber agafar el cotxe i dir, ara ve una curva a la dreta. No tinc que tirar recte, és a la dreta o ve a l'esquerra, no? I crec que això hauríem de fer un esforç, la veritat, per entendre bé això. Sí, la veritat és que Ortega i Gasset, el meu admirat Ortega i Gasset, deia que la missió de la filosofia és una missió de claretat, de donar llum per a que cada un triï el camí que vol, però tindre, diguem que tots els camins oberts, il·luminats, i no només, i sé que moltes vegades ens empenyem en tindre, o ese únic camí que ens han ensenyat i pareixia que no tenia alternatives, però un camí ne té. I a més, un dels postulats o dels principis de la filosofia terapèutica és que, en general, totes les persones tenim recursos personals suficients, propis, com per a eixir de les qüestions complexes. El que passa és que no ens han ensenyat a averiguar quins són aquests recursos i molt menys a aplicar-los. Per això fa falta la filosofia en general i la vessant terapèutica de la filosofia en particular per a tratar amb la vida, independentment de que després aquesta vida ens porte més malestars, més necessitat de teràpia filosòfica o menys malestars i, per tant, més possibilitat de viure un poc allunyat d'aquestes teràpies. Però, en última instància, la filosofia fa falta i a tots, a mi també, i de tant en tant, un bon repassó terapèutic ens fa falta. Perquè, en última instància, recordem que teràpia, i sobretot aplicada a la teràpia filosòfica, ve de terapeugen, en grec, que és cuidado, cuidar-nos, saber cuidar-nos i sobretot també aprendre a deixar-nos cuidar, cosa que no és tan fàcil, encara que aparentment ho hauria de ser. Però no solen tindre aquesta facilitat per a dir sí, cuida'm de veritat, no cuida'm fent les coses per mi, sinó cuida'm ensenyant-me quines coses i quines oportunitats tinc per a fer i jo ja triaré per on vaig. Exacte, perquè jo note que en moltes situacions aparentment n'hi ha una solució per mi, però jo mateixa no em dono compte, me té que fer la reflexió una altra persona. Saps? Efectivament, un dels principis bàsics de la filosofia terapèutica és el diàleg socràtic. Entre dos, i diàleg vol dir a través de la paraula, diàlogos, a través de la paraula, entre dos, podem arribar a donar molta més llum que en una introspecció. La introspecció de tant en tant és necessària. Al pensar per a tu mateix en soledat, de tant en tant és necessari. Però no és allò que ens donarà llum per als camins que tenim. És més bé el diàleg. I si aquest diàleg el fas amb una persona
cultivada des del punt de vista filosòfic i que d'alguna manera té alguna experiència també de dolor i de patiment. Estàs en bones mans, en aquest cas. Està clar. Bé, doncs avui parlarem de dos reflexions més que tenim així. Ser qui eres. Ser qui eres. Què vol dir aquesta reflexió, Carlos? Pues és una invitació a arribar a ser la nostra millor possibilitat, o si vols, la nostra millor versió. Perquè moltes vegades ens quedem a mitjà camí, entre que no coneixem els nostres recursos i que moltes vegades pensem que no som capaços de fer més del que estem fent, no poques vegades deixem que la nostra vida se desenvolupi a la meitat del seu potencial, a la meitat del seu recorregut. I és una llàstima, perquè la vida és extraordinàriament rica, no la vida en general, que també, sinó la vida de cada un de nosaltres. Però moltes vegades no acabem de traure aquest enorme potencial que tenim. I la filosofia terapèutica en particular, és una de les que es pot ajudar a descobrir-los. I què en descobrís en aquest procés d'arribar a ser qui eres? Perquè tu bé dius, ser qui eres, no sigues qui eres, és un poc el mandat. Arriba a ser qui eres. I ser qui eres és com la teua millor versió, la teua millor possibilitat de desenvolupar totes les teues capacitats. Per això fa falta conèixer almenys els valors que ens humanitzen i es fan persona. I aquests valors en general són de tres tipus, especialment si pense en com conduir la nostra vida. La nostra vida vull dir la de cada un, la teua, la meua, la de qualsevol de les persones que està ara escoltant-nos. Hi ha un tipus de valors que són els creatius. Els valors creatius són els valors que tu adquirisses quan aportes coses al món, quan dones, quan tu tens un treball i no el fas sense més, sinó el fas de la millor manera possible, amb tota la vocació i amb tot el teu potencial. Quan tu eres capaç de ser solidari amb els demés també. Quan tu eres capaç de simplement aportar una sonrisa a aquesta persona que li feia falta. Això te dona valors i aquest valor te dona sentit a la teua vida. I al final, aquest sentit és el que te porta a ser qui eres, a la teua millor possibilitat. I després tindrem un altre tipus de valors que són els vivencials, que són aquells en la versió contrària. Rebre els valors dels demés, saber gaudir de que els demés també te donen. La naturalesa ens dona una bellesa extraordinària i la gent ens pot donar una sonrisa extraordinària també. Aquesta capacitat de rebre, d'estar atent a les coses que ens ofereixen, a saber distingir el que volem i el que no volem del que s'ofereixen, òbviament això també, es dona els valors vivencials, que són de nou valors que li donen sentit a la nostra vida i al donar-li sentit l'enriqueixen de tal manera que seguim treballant en aquesta millor possibilitat o millor versió que poden ser nosaltres. I encara hi ha un altre tipus de valors, els valors actitudinals, que són els que ens orienten davant de situacions, que són les més dures, que no poden canviar. Les que podíem anomenar situacions límits i de les que parlàvem l'altre dia, una malaltia o una situació d'atur en la que és complex canviar les coses, i aquests valors actitudinals ens ensenyen a dues coses. Primera, davant d'aquesta situació que no pots canviar o és molt complexa a canviar i que no depèn de tu sí depèn l'actitud que tens davant d'ella. Una persona que està a l'atur pot tindre una actitud negativa, negativista, d'enfonar-se, o tindre, davant d'aquest mateix problema, una actitud positiva, de reformar-se, de reconstruir-se, de ressorgir de les seues cendres de l'atur i començar a buscar feina i començar a especialitzar-se en altres coses. I si això és impossible, encara es queda una cosa més per fer dins d'aquest tercer tipus de valor actitudinal, canviar-nos a nosaltres mateixos. O canviem l'actitud o ens canviem nosaltres mateixos davant d'una situació, d'una realitat que no es pot canviar i que no estem encaixant bé. Busquem una manera nova de ser que faci que aquesta situació es pugui encaixar. Per exemple, quan perdem una persona molt volguda, potser no la puguem recuperar, però davant d'aquesta realitat irrecuperable podem canviar-nos nosaltres o canviar l'actitud que tenim davant d'ella. Precisament són aquestes situacions límites, difícils de canviar, les que més ens exigeixen i per tant són els valors actitudinals els que acaben donant més sentit a la nostra vida, enriquint-la més i per tant traient de nosaltres la nostra millor possibilitat. Són
Per tant, 3 tipus de valors, creatius, vivencials i actitudinals, necessaris per a que la nostra vida sigui el més rica possible, per a que puguem donar la millor versió de nosaltres. I són coses que tenim que aprendre, perquè això s'aprèn, i són coses que tenim que practicar, perquè l'única manera d'adquirir aquests valors és practicant-los. Practicar l'aportació teva al món, practicar la recepció de les coses positives que té el món i de les negatives per a transformar-les, i quan venen situacions límits que tenen que veure amb el patiment, que tenen que veure amb la tríada tràgica de la que parlava Viktor Frankl, la mort, la culpa, la malaltia, pues ser capaços, inclús en aquestes situacions, de traure el millor de nosaltres. I si vols te contaré una situació real, molt dura, que contava un metge proper a Viktor Frankl, allà per als anys 60, perquè a la seva consulta grupal anava una dona que tenia un collaret ple de dentetes xicotetes de xiquets. I un poc curiós i un poc assombrat per aquest collar tan estrany, un dia el metge li va preguntar en privat a aquesta dona aquest collar tan singular què volia dir. I la dona li va contestar: cada una d'aquestes 6 dentetes que veus són les primeres dentetes que han caigut als meus fills. Els meus fills van morir en la cambra de gas en Auschwitz. I portar este collar me recorda que he sigut mare i que n'hi ha molts xiquets òrfans, de pare i mare, als que jo puc ajudar. I, de fet, diria, part del meu temps lliure l'ocupe en un orfenat cuidant els xiquets que a la Segona Guerra Mundial ha deixat sense pares i mares, i d'alguna manera en ell veig els meus fills. Adona-te de la duresa de la situació d'esta dona, però com una situació inevitable, duríssima, he perdut a 6 fills en la cambra de gas i jo m'he salvat. Per què m'he salvat jo? Se preguntava ella. I la resposta era: perquè he de cuidar els fills d'altres que també han mort i que han deixat els xiquets òrfans. I aquest calor de mare que jo no puc entregar als meus fills, que venen representar per les seues dentetes que tenia guardaetes en casa, ara el volque en estos altres xiquets i xiquetes que no tenen el calor de les mares perquè han mort. Ha donat com no pot evitar que els seus fills hagin mort, però sí l'actitud davant de la mort dels seus fills. En vez d'afonar-se, se reinventa i s'ompli de valors, especialment dels actitudinals, i de repent la seva vida, que podia ser terrible, és una vida que porta lo terrible de la mort dels fills, però porta també l'alegria de poder cuidar d'altres xiquets i de desplegar aquest enorme potencial que és el carinyo, la solidaritat cap a altres xiquets que en aquest moment no tenien ja pare ni mare. Ha donat com podem arribar a ser la nostra millor versió, inclús en aquestes situacions límit tan cruels. Però ahir, Juan Carlos, estic escoltant-te molt atentament. Aquests valors se deuen de treballar quan tu és menudet, potenciar-los quan tu és menudet, o això en qualsevol època de la vida d'una persona poden eixir a relliure? Poden eixir a relliure, podem adquirir-los, treballar-los en qualsevol edat. És igual perquè tenim aquest potencial i tenim aquesta característica humana predisposar a aquests valors. Tenim una voluntat de sentit que fa que aquests 3 tipus de valors es puguem treballar i es puguem adquirir i enriquir-nos amb ells. Però bé és cert, com tu ja apuntes en la pregunta, que si s'adquireixen de xicotet, no només s'interioritzen molt més, sinó que més prompte comencem a enriquir la vida, a entendre que la vida se pot manejar en aquests 3 tipus de valors, arribar a ser des de ben xicotet la nostra millor possibilitat com a xiquet, la nostra millor possibilitat com a adolescent, la nostra millor possibilitat com a jove, com a persona ja major. Per tant, seria imprescindible, diria jo, que en les escoles i en els instituts aquests 3 tipus de valors se treballaren, però no se treballaren a la manera de el professor o la professora fa una explicació brillant sobre ells i després fa un examen. No se trata d'això. Se trata de que en la vida pràctica de l'aula, del dia a dia, els coneguen, els reconeguen en ells mateixa i els treballen en totes les versions possibles. Perquè quan un xiquet fa un exercici, el millor que sap està conreant el valor creatiu.
quan un xiquet ajuda a un altre a traure una situació problemàtica que té, està conreant aquest valor creatiu. I quan l'altre se deixa ajudar, està sense sentir-se humiliat, sense sentir-se menor o infravalorat o disminuït, està conreant el valor vivencial i així successivament. És una dinàmica que hauria d'haver en les escoles, en els instituts, en casa, per suposat, i crec que sobretot en casa, i també en el carrer, en qualsevol situació. Crec que el món funcionaria millor en termes generals i crec que les persones estaríem en una sintonia més rica i més apegada a una vida més autèntica. Per què, Juan Carlos, una persona que pren la decisió o li ve perquè ell és així, que possiblement porta aquests valors darrere, no? Molt impregnats en ell, li ajuda a una altra persona? Per què té una sensació de benestar que no es pot explicar? Jo no sé explicar-la. Jo, quan faig alguna cosa que crec que he ajudat a algú, el benestar que tinc és de felicitat, no? Però no sé si és exactament aquesta definició. Què és el que sent una persona en aquesta situació, Juan Carlos? Lo que sent i lo que tu narres és una idea de l'ésser humà en què jo compartisc, segons la qual som bons per naturalesa. Estem preparats per a la bondat. Dia Agustí d'Hipona, que a més de ser un sant i un teòleg, era un bon filòsof, que existís el bé, però el mal no existís. El mal és l'ausència de bé. I en aquesta idea el que vol transmetre'ns, i arriba fins ací, i arriba fins a aquesta conversa que tu i jo tenim, és que les persones estem com estructurades per al bé. De manera que quan fem el bé estem en la millor situació possible, i la millor situació possible nostra és l'alegria, l'estar bé, el benestar. Precisament tot el demés és el malestar. Estar bé significa estar en sintonia amb la nostra naturalesa, que té una tendència de bondat. Igual com quan no estem constipats, estem bé, estem contents. Quan ens constipem, doncs comencem a tindre un malestar, comencem a no estar tan contents perquè tenim més mal de cap i estem més patxutxos, no?, que diem de manera col·loquial. Però quan fem coses que estan en la sintonia de la nostra naturalesa, estàs alegre, estàs acomoda, fisiològicament està millor i salten totes les emocions positives, que és per a lo que estem preparats, que són l'alegria, que són el benestar i general que ens dona el fet d'estar en sintonia, en ordre de la nostra pròpia naturalesa, perquè, insistisc, aquesta naturalesa nostra tendeix al bé, se realitza en el bé. I, per tant, un goig, una alegria ens invadís cada vegada que fem algo que està bé i contràriament. Què passa quan fem algo que no està bé? Ens ve la culpa, que ens genera malestar. D'ahí que conrear estos tres tipus de valors, encara que de vegades ens enganyaren, però conrear-los i aplicar-los a la nostra vida, que és l'única forma de conrear-los en realitat, ens porta alegria necessàriament, perquè el bé existeix i el mal és l'ausència de bé. I ahí, en l'ausència del bé, és quan es ve el remordiment i el sentit de culpa, clar, que pesa molt. Per acabar ja en esta reflexió, Juan Carlos, també m'agradaria preguntar-te per què la majoria de la gent no accepta que un altre vulgui ajudar-lo. Perquè no estem acostumbrats, perquè pareix que siga com humiliar-nos o com indicar-nos què hem de fer i què no hem de fer en esta vida. També t'he de dir que no tota la gent que té la voluntat d'ajudar sap com ajudar. Sap com ajudar sense que parega una ofensa. No dic que siga una ofensa, però sí que cal treballar també aquesta aproximació a les persones per a tendir la mà. I has de saber de quines maneres, en quin moment, a qui pots fer-li aquesta oferta i a qui no. I això no és fàcil de descobrir d'entrada, però, com dèiem abans, si ens preparem en aquests tres tipus de valors, ens preparem en els segons, que són els vivencials, deixar-nos ajudar. Si aprenem a deixar-nos ajudar, i això s'aprèn, quan ens vinguin a ajudar, acceptarem aquesta ajuda i congeniarem bé i no ens sentirem com redireccionats o humillats o infravalorats en absolut. Simplement encaixarem en el segon dels valors, el vivencial, i per tant seria tot molt més fàcil. Però sí, ajudar no és fàcil perquè no estem entrenats.
i perquè tampoc estem entrenats a rebre ajuda. Si aconseguirem tot això, l'alegria d'ajudar es acompanyaria i l'alegria de ser ajudats també, perquè la solidaritat, que és cosa de dos, sempre dona alegria. Bueno, molt interessant, Carlos, molt interessant. Bé, i ara tinc una altra reflexió que és els problemes. Bueno, problemes, depèn de com me vull agafar-los, pot ser un problema o no pot ser un problema. Però a què te refereixes? D'entrar, i ho repetiré moltes vegades en les nostres encontres, la vida se'ns ha donat però no se'ns ha donat feta, sinó que és un problema precisament que hem de resoldre. Un problema, o si vols, un obstacle, anem a veure el problema com a obstacles que es van apareixent en les nostres vides, obstacles menors o obstacles majors, són un problema i tenen la seva càrrega negativa perquè frenen un poc la nostra evolució, però també tenen una càrrega positiva que moltes vegades no veiem, perquè un problema també és una oportunitat per a créixer, especialment quan les dificultats són angoixants i podem treure la millor versió de nosaltres mateixos, enllaçant en l'anterior. Hem d'aprendre també, donar compte que sempre estem aprenent o hauríem d'estar aprenent. Davant d'un problema tenim una cara negativa, algo ens està afectant i ens està frenant en la nostra evolució, algo ens ha donat un disgust o fa que no isquen els plans que teníem, però a la vegada l'hem de veure com una oportunitat per a millorar, una oportunitat per a créixer. Si veiem els obstacles també com a oportunitats, veurem que aquests obstacles, una depressió, un conflicte, una tasca difícil que no ens fa que primer ens coneguem millor. En segon lloc, aprenem a resoldre els problemes d'una altra manera, mirant més perspectives, més cares de les coses i no només focalitzant-nos en lo negatiu. I a més l'obstacle farà que jo doni el millor de mi per a superar-lo. Podem comparar un poc amb els atletes, que tenen que superar molts obstacles en les seues carreres i si confien en ells mateixos, si independentment del patiment que tenen, físic i mental també, moltes vegades, són capaços de veure que estan donant la millor versió d'ells i traure, diguem que els millors recursos que tenen, podem entendre com un problema pot ser també, no només, però sí també una oportunitat per a millorar. És com una espècie de repte que es posa a la vida i que no ens podem acovardar, perquè normalment la vida no ens posa mai cap repte que no estiguem preparats per a superar-los. Tot allò que la naturalesa ens posa com a obstacle pel nostre creixement, a la vegada també ens dona recursos per a superar-los. I quan aquests recursos es fallen o quan no sabem interpretar bé com és l'obstacle, on està aquesta part positiva o aquesta oportunitat vital que ens brinda l'obstacle, és quan podem recórrer a un bon amic, a una bona amiga, a un pare, a una mare, a un fill i en última instància a un terapeuta. Pensem que un dels primers grans obstacles que hem tingut en aquesta vida ha sigut poder soltar-nos de la mà del pare o de la mare per a seguir avançant. I fa por, però a la vegada és l'oportunitat per a seguir creixent. Un altre dels obstacles que podem tindre és eixir de la casa dels pares quan ja tens una certa edat i quan ja, per l'edat mateixa, tens que assumir les teves responsabilitats laborals, les teves responsabilitats amoroses, etc. Però de vegades fa por. És una oportunitat per a créixer també. I així successivament. Per això te diria que benvinguts els obstacles perquè es fan créixer i es fan créixer perquè, a més de la seva versió negativa, que la tenen una versió i una vessant positiva que és oportunitat per a créixer o per a millorar. Ahí, Juan Carlos, saber gestionar els problemes, anem a veure, hi ha problemes en totes les situacions de la vida, no? Els esportius, que has anomenat, laborals, en tots. Per exemple, els esportius, la majoria dels esportistes no accepten haver perdut, no? No accepten haver perdut. I el que ha guanyat, a lo millor, se passa de frenar d'emoció. En el món laboral, un empleat s'ha pogut equivocar o ha fet mal i ha eixit mal i s'ha generat un problema
i ni ell accepta el problema ni el seu jefe tampoc accepta el problema. Aleshores, Juan Carlos, ahir també tindrien que tindre una educació per a saber gestionar aquestes situacions. Claro, en molts sentits, a més, però sobretot sempre intentar veure que la vida està per a gaudir-la, tant en el treball com en l'esport, i no vol dir només una espècie de plaer sense més. En la vida tenim que saber distingir entre tarees, que és algo obligat que he de fer i que pot agradar-me o no, però ho he de fer, i després processos. Els processos són aquelles coses que ens agraden, que les fem amb molt de plaer i que d'alguna manera compensen l'esforç de les tasques. I en totes les situacions podem veure una combinació de tasca i procés. Per exemple, i és un exemple molt senzill, molt quotidià, mengem per a nutrir-nos. I això és una obligació, és una espècie de tarea que tenim. Però també quan mengem podem disfrutar d'aquest menjar. No només perquè té bon sabor, sinó menjar espaent, menjar conversant, menjar mirant-nos als ulls també i parlar amb els ulls quan no podem parlar d'una altra manera. I això és un procés. Adonat que en la mateixa versió de situació tenim dos cares, la del procés i de la tasca. El mateix passa en el primer exemple que posaves, en l'esport. Un partit és una tasca, si podem guanyar millor, però si el ven també com un procés, aleshores veurem que se trata de disfrutar i de que guanyi el millor. I si ha sigut l'altre millor, el saludarem, i si han sigut nosaltres els millors, ens alegrarem. Però quan hem guanyat ens alegrarem pensant que haguem pogut perdre, i els que han perdut han de pensar que haguem pogut guanyar. De manera que compensa un poc el gust i el disgust i sobresalta, se subratlla el més important, que és haver jugat, que és el que perdem moltes vegades de la pista. I en el cas del treball, del treballador i del jefe, exactament el mateix. Cal veure les dues versions, perquè entre les dues versions tenim una lectura de la realitat més interessant que si només mirem una o l'altra versió i ens enroquem, perquè aleshores no és que estigui servit el conflicte, és que la solució no va vindre o va ser una solució negativa per als dos. Clar, i després, en el món laboral, el jefe probablement no, però el que està baix, el problema que ell creu que té, el porta a casa. Aleshores, arrastra a més gent, no? A més persones. I se transmiteix, el problema i se transmiteix a una tercera persona. I en el món de l'esport, estem parlant d'estos dos mons, en el món de l'esport no sols els dos contrincants, un s'alegra i l'altre se malhumora perquè ha perdut, és que també estan els aficionats i familiars que generen ahí un circuit viciós que aleshores l'embolic del problema fa que siga més gros. I és simplement un partit de futbol o de bàsquet o de lo que siga, no? Per què tot això, Juan Carlos? Per què no sabem controlar les nostres emocions? Per què? La veritat és que, de nou, tornem perquè no ens han ensenyat, no hem après a gestionar tot això i a analitzar les situacions que vivim des d'un punt de vista d'aquesta combinació entre tarea i procés i no veure només com una tarea on l'obligació és el que prepondera i on te pots sentir frustrat o no frustrat. I això passa molt més en les societats capitalistes, que són molt competitives i poc cooperatives, perquè en altres societats actuals i passades, d'altres llocs que no són capitalistes, més que competència n'hi ha cooperació. I en la cooperació n'hi ha més alegria i més gestió d'emocions que en la competitivitat on tot és més radical i on gestionar les emocions de l'enfado, de la tristesa i de més és més complex. No és el mateix estudiar en un institut on n'hi ha una cooperació entre tots, on no n'hi ha una competitivitat per les notes, on tot el món treballa i treballa en aquesta combinació de tasca perquè és una obligació i procés perquè vull disfrutar aprenent i vull disfrutar compartint, no és el mateix ni seria el mateix nivell d'estrès que en un institut com els nostres on hi ha una certa competitivitat per les notes, l'amenaça d'un examen o de suspendre o de repetir curs, i això fa que l'estrès
i l'ansietat, en aquest cas, que pateixen els i les adolescents, pues és molt alt i des d'aquest punt de vista nociu i gratuït perquè no s'aprèn res bo. Si cooperàrem, aprendríem coses bones no ja només dins de l'institut, sinó per a la vida en general, i tot aquest conflicte del que tu parlaves, inclús del partit de futbol i altres exemples, pues quedaria reduït al no res perquè en última instància només celebrarien la vida i no que hem guanyat o que hem perdut en la tristor. Juan Carlos, voldries afegir alguna cosa més a aquestes dues reflexions? Pues només convidar als nostres oients i les nostres oients a que reflexionaren un poc sobre la importància, en primer lloc, de tratar d'arribar a la seva millor possibilitat, sense exigències, deixant fluir un poc aquests valors que hem comentat perquè estem preparats per a deixar-los fluir, encara que tinguem que aprendre un poc també. I en segon lloc, i pot ser sobretot des del punt de vista del cuidado i de la salut mental, veure els problemes no només en aquesta versió negativa, que no negarem que la té, sinó també en aquesta versió positiva de estic davant d'aquest problema, ara he de superar-lo i he de veure com puc superar-lo. I per a poder superar un problema, entre altres coses, hem de veure quins són els pensaments que tenim sobre aquest problema, sobre aquesta situació que ens ha creat. En segon lloc, quines emocions entren en joc, la tristor, l'enfado. En tercer lloc, hem d'analitzar el problema. Hem de veure aquest problema com podem trencar-lo en parts i veure'l des de distintes perspectives. Perquè si som capaços d'aminorar un poc l'emoció que ens ha creat i dividir en parts el problema, és probable que puguem veure per on van les solucions. I és probable que també vegem oportunitats a aquest problema de superar-nos a nosaltres mateixes. I només falta ja acabar triant una bona resposta per a, si no es pot superar el problema perquè és una situació límit, almenys treure partit de fer algo a mi aquest problema que a mi me done fruits, no? Que me done algo positiu de algo que en principi pareixia que era només negatiu. En general, Juan Carlos, la gent reflexiona al voltant de lo que tu m'acabes de dir. Sap reflexionar? No massa perquè tampoc ens han ensenyat. I tot redunda en el mateix. Pot ser que siga professor i això siga un poc de defecte professional el que tinc, però crec que la reflexió és fonamental, però per a reflexionar cal aprendre a reflexionar. No és tan fàcil posar-se a reflexionar sobre un mateix o sobre les situacions, tindre aquesta capacitat d'anàlisi. No fa falta tindre grans coneixements, però sí fa falta aprendre a pensar. I per això la lectura de novel·les i d'assajos va sempre molt bé, però junt a això complementa perfectament el diàleg, el dialogar. No necessàriament quan estiguem mals o quan tinguem un problema, sinó simplement dialogar per anar aprenent de nosaltres mateixos, perquè si te coneixes a tu mateixa, és probable que encares millor els problemes i veges aquesta part positiva o te veges capaç de veure una part positiva i buscar-la. Però no ho solem fer, o no massa. Juan Carlos, crec que ens ha donat una altra lliçó més, en aquest cas, en aquestes dues reflexions, ser qui eres i els problemes. No res, agrair-te per un programa més i esperem continuar xerrant en un pròxim programa que no estarà molt lluny. Moltes gràcies, Juan Carlos. Gràcies a tu també per l'oportunitat d'expressar aquestes idees. Moltes gràcies.